I hem posat el fragment d'un poema d'Estellés, les tres són professores de català al País Valencià i n'hi ha molts professors de llengua, però també n'hi ha d'altres disciplines. I una mica he posat un fragment d'Estellés perquè triarem el nom, no? Perquè volíem això, doncs mostrar el que diu el poema, que és molt arrelat al lloc on estàs, però també estàs dins del canvi, no? Es fa, es desfà, es refà, que és com estem ara, no? En la situació que estem ara. Doncs som professionals de l'educació i professionals de l'educació, de moment hem deixat la nostra xarxa oberta, completament oberta, i tenim des de gent de l'animació cultural o de la gestió cultural o editorials o professors des d'infantil fins a alguns professors de la universitat també. La idea era fer un projecte molt ampli. Volíem comentar-vos, perquè això ho hem preparat les tres, una mica quina és la situació de l'ensenyament al País Valencià, que és dolenta com en tot arreu, però també quina és la situació del català a l'ensenyament al País Valencià, perquè això que ha dit Jordi Adell sobre els grups de treball és ben cert, perquè tens un problema, fas un grup i el resols, o fas un grup per resoldre el problema o qüestió o interès educatiu que tinguis. En el nostre cas, nosaltres tenim un problema que és un triple sistema educatiu dins del nostre sistema educatiu. Nosaltres no tenim la immersió lingüística a tot el sistema educatiu, el català no és en principi no és la llengua del sistema educatiu, sinó que estem organitzats per zones lingüístiques, històricament castellanoparlants o valencianoparlants, i a cada zona lingüística se poden aplicar fins a 2 models. El programa d'ensenyament en valencià, que seria el més paregut a la immersió lingüística, és a dir, pràcticament totes les assignatures es fan en català, en valencià, i s'estudia l'anglès, el castellà, etc. I després tenim el programa d'incorporació progressiva, el PIP, en el qual se van incorporant a poc assignatures a mesura que van progressant de nivell dels alumnes. Això és el que diu la llei, més o menys. Ara, després, les zones històricament castellanoparlants tenen la possibilitat de no entrar en cap d'aquests dos programes, sinó de fer l'ensenyament en castellà i fins i tot de no estudiar l'assignatura de català, perquè és optativa en aquestes zones, o sigui, no és una assignatura obligatòria. Això és el que diu la llei, que no està encara malament del tot, però la realitat és pitjor encara, no? Aquesta és exactament la situació que tenim ara. Jo diria que més que de parada és d'involució, perquè les últimes lleis o decrets o regulacions que ens estan arribant als centres són d'involució. Per exemple, el programa d'incorporació progressiva, ara ja ens arriba el decret que es posarà en marxa l'any que ve, que reduirà una assignatura, o sigui, el valencià més ciències naturals o més matemàtiques, només 2 assignatures. Aleshores ja no podrem dir que és d'incorporació progressiva, llavors de posar un altre nom. Bé, quant a la llengua, doncs abandonament institucional de part de la Conselleria d'Educació, exencions. Les exencions, perquè nosaltres tenim una llei lingüística des del 82, vull dir que ja té 30 anys en marxa, però el tema de les exencions era com un temps que li donaven a l'alumne per anar-s'hi acostumant. Era com, no sé com diu aquí, com una aula externa o com una aula d'acollida. Tenien un any més o menys, exacte, aula d'acollida. Els alumnes que venien de fora, els immigrants, tenien un any que estaven exempts d'estudiar l'assignatura, però havien d'estar escolaritzats allà a distinta classe. Clar, el problema és que ara les exempcions les donen cada any i n'hi ha alumnes que són exempts sempre de l'assignatura, des del primer curs de l'ESO fins al batxillerat. Vull dir, aquest buit legal que hi havia, que no especificava cosa de nivells ni res, s'ha aprofitat per a perpetuar-ho en el temps. Incompliment de la llei, que és que la mateixa llei se complís, etc. Això quant a la llengua. I quant a les TIC, que és el que ens interessa a nosaltres realment, o és l'eina que utilitzem per poder buscar una via alternativa a això que ens passa, quant a les TIC, sense recursos, com arreu, per
però depèn del centre, no? Centres amb més o menys recursos, però per part del que ens arriben des de la institució educativa, molt pocs. Sense formació, no hi ha un pla ni tan sols de cursos de formació que s'oferten als professors pensat sobre les TIC. Sí que n'hi ha la figura del coordinador de TIC en cada centre, però no s'especifica exactament què ha de fer. En molts centres els coordinadors TIC són persones que estan en contacte amb les TIC i s'ho creuen i fan cosa, però en altres són els d'informàtica que arreglen els ordinadors quan es van trencant. I en censura ho diem perquè ara la connexió que tenim d'internet, que és la que paga Conselleria, ara ens ha tallat l'accés a totes les xarxes socials, perquè han tirat per dret i han considerat això, que el Facebook és molt perillós, que el Twitter és molt perillós, etc. Xarxa social implica també tallar el NIC, perquè el NIC és una xarxa social, encara que sigui professional. O sigui, que des dels nostres centres, a no ser que el centre pagui una connexió, per ell mateix no podem accedir a recursos educatius que hem deixat allà. D'aquesta realitat partim, però no només que és una constatació de la realitat, però no... Vull dir, nosaltres utilitzem això per a pensar què volem, perquè nosaltres som professors que ens agrada la nostra feina i volem millorar la situació que tenim. No millorar, sinó també sí millorar, però també capgirar-la, no? Perquè ara podem, perquè tenim altres vies alternatives que no són únicament les del claustre. I jo crec que en això està el punt diferent a tot el que passava abans. Ara és un altre camí diferent. Doncs aprofitem això, aprofitem que la xarxa ens permet trobar-nos des d'arreu, com ha passat ara, no? Que la xarxa Espurna ens va convidar a presentar el nostre projecte ací i doncs això és una retroalimentació constant. I també això és un factor de canvi, perquè quan tu pots parlar, tens un lloc on pots parlar i dir la teua, és quan un altre pot pensar si això que estàs fent potser li aprofitaria a ell per alguna altra qüestió. La primera limitació que trobem en els centres en el tema de la llengua i en tot l'ensenyament en general, almenys a nosaltres ens passa, és el treball col·laboratiu. El sistema educatiu no està organitzat perquè puguem treballar col·laborativament. Des d'infantil pot ser una mica sí, i en primària encara es fan les reunions per nivells i tot això. Però a partir de secundària el treball és individual, amb reunions de departament, més o menys burocràtiques, 3 claustres l'any, etc. Doncs trenquem les limitacions organitzatives perquè ara tenim la xarxa que ens permet fer treball col·laboratiu i encara treball col·laboratiu amb les persones que ens interessa treballar col·laborativament, la qual cosa és millor que no amb qui t'ha tocat més o menys per la puntuació del barem d'estar allà. Això vertebra la comunitat educativa, el treball col·laboratiu i el mostrar-lo, perquè clar, allò és públic i els pares ho veuen, que això en primària ja passa, però en secundària no. Que els pares van a l'escola i veuen què han fet els xiquets, això fa comunitat educativa i fa societat, no? I tot el món s'implica més en l'ensenyament. Si tu tanques en secundària i en la universitat el tancament és màxim, doncs aquesta comunitat educativa es va diluint al llarg del temps. La innovació, he posat així una captura de pantalla d'una obra molt innovadora, que n'hi ha més, però la innovació està en que altres materials que també podem utilitzar per a l'ensenyament i que no són el llibre de text i que ara podem utilitzar-los. Que potser antigament ja s'utilitzaven d'una altra manera, no? Quan els físics es reunien i allà amb les pomes feien experiments. Doncs una mica la xarxa ens fa tornar a això perquè podem agafar el vídeo i veure o podem escoltar la cançó, cosa que en la classe habitualment no podem fer. I això ens ho permet internet. I nosaltres, el que ens va esperonar més va ser a veure si aquesta via ens permetia, d'alguna manera, capgirar la subordinació del català al País Valencià. Nosaltres, la nostra xarxa, diem que és una xarxa d'experiències cooperatives per a l'ensenyament en valencià.
O sigui que aquesta línia d'immersió lingüística que tenim en els centres i que funciona molt i molt bé perquè l'escola fa molt bona feina en el tema de la llengua, que és el PEP, el Programa d'Ensenyament en Valencià, que està abandonat i deixat de la mà de Déu perquè no es fan materials, només que els dels editorials que sí que es van publicar, doncs fer un lloc on la gent que sí que fa l'ensenyament poguera deixar el seu material que fa per a classe de música, deixar-lo allí i que tothom poguera aprofitar-lo. Això és l'excel·lència, el A+, perquè si es pensara en la llengua com a vertebradora del sistema educatiu valencià, jo crec que la qualitat milloraria notablement. Perquè ja milloraria una situació sociolingüística i tot això repercuteix en l'ensenyament. També la xarxa, doncs això, que per ensenyar és necessari aprendre i de vegades la via informal de l'aprenentatge ens dona una visió més pràctica, que això també s'ha anomenat abans, i no tan teòrica pot ser. Així tenim trencar una mica el model que encara tenim i que tot això de la renovació pedagògica potser ara ho tenim massa oblidat i tot, perquè sí que en un moment determinat se va intentar trencar aquest esquema de la classe, però que poc o molt el que diu Fuster, que l'educació del gos consisteix a ensenyar-li qui és el seu amo, com totes les educacions, i la pedagogia saber és saber repetir. Doncs això trencar una mica amb la seva ironia que el caracteritzava, perquè ara els papers sí que canvien un poc gràcies a la xarxa. Nosaltres ens vam trobar en un encontre de professors que se fa cada any, l'organitza el Centre Carles Salvador, que està dins d'Acció Cultural del País Valencià, i se trien temes concrets i se du algun expert i se reflexiona. I aquell any es va triar l'ESTIC i ensenyament. Laura Borràs, que està així, professora meva, va fer la conferència inaugural, i després només que unes quantes persones que no ens coneixem entre nosaltres, però que teníem blog, van comptar allà perquè teníem un blog de valencià o d'altres, sí, de valencià ja bàsicament. I allà vam pensar, els que estàvem allà que no ens coneixem, vam pensar, i per què no fem una cosa tots? Perquè cadascú tenim el nostre blog i així no ens entenem del que passa. Per això ens vam reunir i vam fer la xarxa un entretants i en la primera reunió ens marcaren uns objectius. Jo no sé si això és el tema de la programació didàctica que sempre ens té molt acostumats, però vam enunciar 6 objectius per a saber a veure per quin camí havien de tirar. El primer era obrir una reflexió sobre l'ús o el desús de les TIC, que així ja s'ha fet a Catalunya a bastament i per moltes vies, sobretot en la implantació de l'1x1, que ara ja no seguirà. Generar propostes reivindicatives pels nostres centres, perquè clar, si tenim un usuari d'internet en el centre, si internet no funciona no passa res, però si tenim molts usuaris d'internet en el centre podem reivindicar que la connexió siga una mica millor, pot ser. També, sobretot, formar-nos digitalment, i en això, jo quan comentava això del Facebook també tenia, és que jo soc molt de Facebook, i aleshores la formació digital és molt important per al professor, perquè els professors són comunicadors i les eines digitals són eines per comunicar, de diferents maneres, però per comunicar. I si nosaltres no dominem les eines que avui dia s'utilitzen per a comunicar, doncs aleshores sí que l'abisme entre els alumnes i nosaltres serà gran. Però a banda de l'abisme necessari, que hi ha d'haver, o una miqueta de distància necessària, nosaltres sabem més que ells i aleshores ho podem aprofitar. Però si tenim una mancança en alguna de les eines, difícilment podrem entrar-los. I també elaborar o deixar en un lloc tots els materials que s'estan fent, perquè s'estan fent activitats molt valuoses i molt interessants en valencià, deixar-les en un lloc i que la gent hi pugui accedir lliurement. Però sobretot això, perquè clar, si totes aquestes pràctiques boniques, interessants i que funcionen en valencià es fan en escola, però en l'escola se queden perquè com a molt apareixen en la trobada i en la televisió no apareixen, en la ràdio no apareixen, etc., doncs anem a visibilitzar-les perquè això també dignifica. I doncs això és més o menys la gènesi i els objectius de la
que és molt modesta i que encara estem començant i fent coses a poc, però sí que tenim clar què volem fer i per quin camí treballar. Ara la navegarem una miqueta i us ho mostrarem.